Lorena, acabé d'arribar ací a Penyíscola. En aquest moment comença la posta i espero que pugueu gaudir d'aquesta experiència com jo espere. I res, ens veiem dins d'un mes, una altra volta a casa. Adeu. Estic a la Torre Lavadum, que és aquesta torre d'ahí. Va ser construïda al segle XV i va ser construïda com una torre de vigilància perquè, no sé si es veu, al mar Mediterrani. Calor. L'aigua és ja caldo de pollastre. Estava menjant i m'he trobat una parella de Saragossa i la veritat és que sí que és muntanyer i m'estan ajudant molt i res, i ara estic així a la seva colxoneta prenent un bany, així que res, a disfrutar. Adeu. Hostia puta, casi me ahogo, os lo prometo. No, estaba en el agua y entre que no podía, llevaba la colchoneta y la cámara y con las olas y por poco más y me ahogo y me quiebro la cabeza con las olas. Lo he pasado mal. Voy a disfrutar un poco del agua, ¿vale? Sí, hace calor, ¿eh? Así mola más. Doncs res, primer dia, repte superat i m'han deixat dormir a una casa, a Benicarló, i doncs estic molt bé, estic molt a gust. Si tots els dies són com aquest, això serà una meravella. Hola, bon dia. Estic a Benicarló i ara la meva idea és anar a la sortida que va a direcció Vinaròs per a poder anar cap a l'interior fins a la Tinença. No sé si això ho podré fer avui, però és la idea, poder arribar. De mi orto. Doncs ja estic a Vinaròs. Pero de casualidad tendría un poco de pegamento superglue. Mira a ver. Vaya, tendrás que dejar un rato ahí. Bueno, así descanso. M'acaben de donar una neverita per a la beguda i res, per ara la gent continua sent solidària, o sigui que bé.
Ai, vull fruita. Estic a un líder i he pedit prestat una peça de fruita a una chica que ha entrat. Lo más fresquito que he visto, así pequeñito. Muchas gracias, en serio, gracias. Tinc que reconèixer que la motxilla pesa molt, Pesa moltíssim. 20 quilos, perquè ahir amb la Helena vaig pesar... Estic a la plaça Jardí de l'antic convent de Sant Francesc. Doncs jo crec que Vinaròs no té molt. A mi el que m'interessa és anar cap a dins, cap a l'interior, així que vaig a fer això. Acabo de deixar a un xic que s'anomena David i m'ha donat aquesta gorra, curiosament és de la Sénia, i m'ha dit que si no n'hi ha ningú que em porte, que ell em paga el bus per anar a la Sénia. Acabo d'arribar a la Sénia, així que vaig a trobar un puesto on puga posar la tenda i ja relaxar-me avui i poder estar tranquil·la. Així que res, després conté què tal va. Ahir va agafar-me un xic que se llama Josu, iba a una furgoneta, a una camper, i això va ganar el meu cor totalment. I jo li vaig dir, t'importa que vaig amb tu a banyar-me perquè no tinc res a fer? I res, doncs van anar al pantà, ens van fer un bany els dos i em va oferir anar-me a dormir a casa i... Al final, tant feminisme i tanta merda, i al final, mira, tanta liberació de la dona i al final estic així, netejant l'escurada. Que no m'ha dit res, o sigui, ho he fet jo perquè he volgut. Però que és curiós, no? Com puc ajudar al xiquet que està treballant? I pense, vaig a netejar això. I això és el que tinc que dir. Adeu. Me acaban de traer a un sitio que es para flipar. Se llama el Jardí de Peter. Entre Ripollès y el Parque Güell de Barna. Mira la Rita, Barbera. Hola a tots, estic a la Sénia. Vaig a quedar-me així un parell de dies i res més a dir. Que estic bé i que espero poder contar moltes coses. Crec que vaig estar un parell de dies així perquè volia ensenyar-me
raconets de la Sénia, que la veritat és que és molt bonica. Bona nit. Hoy es el último día que estoy aquí, en casa de Josu. Y nada, estoy terminando de desayunar y ahora enseguida me lleva a Traiguera. Y la verdad es que estoy un poco triste porque ha sido súper bueno y no sé. Ha sido un buen compañero estos 3 días que he estado aquí. Y estoy un poco triste.